Què passa, Camp Nouers? Com esteu? Benvinguts una altra setmana. Avui ens hem deixat la gorra, hem sortit tot i contra els elements al carrer a donar la volta perquè avui ens ha fet sol, ens ha plogut, està fent un temps molt boig aquests dies, va ploure molt l'altre dia, veurem com parts de l'estadi estan anegades i moltes novetats més. La veritat és que no sé quan tornarem, però sí que es veuen canvis molt significatius setmana rere setmana. Veiem com han col·locat ja, com estan col·locant els accessos per la part de tribuna, com estan col·locant totes les tanques laterals per on accedirem a l'estadi i probablement a la nit tanquin tota aquella zona perquè no s'hi pugui col·locar, bueno, certes hores, va d'acord? Certes hores tancaran aquelles portes i s'ha acabat. Veurem moltes coses més a la part de maternitat, a la part del lateral, estan fent una feinada espectacular. Hi ha moltíssima gent, ja ho veureu, tenen una part ja formigonada pràcticament a la zona del córner de gol nord i moltes novetats més. O sigui, benvinguts al vídeo d'avui perquè cada setmana dona més ganes de fer el vídeo, hi ha més novetats, ja ho veureu, per la zona on està la part del gol sud, també és una passada, tota la part impermeabilitzada de terra que porten un ritme molt i molt ràpid, no sé quan tindrem la llicència de primera ocupació, jo crec que encara queda molt perquè això no és tan fàcil deixar entrar tantíssima gent a l'estadi per poder jugar, però ja veurem, això ningú ens ho diu, només l'Ajuntament, a veure si algú de l'Ajuntament o que concedeixi la llicència pot deixar un comentari dient no, aquest dia tindrem l'estadi per jugar. Així que moltes gràcies a tots els que esteu allà. Som-hi amb el vídeo d'avui, que és molt i molt xulo. I una sorpreseta al final també, va, vinga, va. Va, som-hi, comencem des del balcó. I aquí estem una setmana més. Anem a començar amb el resum, tirem la panoràmica i anem a repassar les novetats. Que mare meva, No arribarem a jugar potser a l'agost, segurament tampoc al setembre, encara queda bastant. Però tenim moltes novetats, continuen avançant. Començarem avui per les zones del pàrquing, després anirem a l'estructura, que també té parts molt xules, però començarem per aquesta zona que ja veieu, que és una barbaritat, totes les modificacions que tenim. Començarem a partir del diamant, la travessera de les Corts, i comentant la gran pèrdua que vam patir l'altre dia. I mira com estan trepitjant el seu cadàver, que vam veure en directe, que és just l'arbre que hi havia aquí. Ja no el tenim, ja se l'han carregat, han retirat el cadàver. I mira, quina casualitat, ha sigut sense voler, però ara entren aquí els camions, que dona gust. Doncs a part d'aquesta baixa, que ens permet també poder observar millor un dels accessos al pàrquing, no? Pel que sembla, serà un dels accessos mitjançant escales a la dreta de la zona dels ascensors que aniran justament connectats on tenen totes aquestes bastides encara col·locades. Doncs mireu el diamant, com està utilitzant-se de magatzem i després de la tremenda pluja torrencial que vam tenir l'altre dia, tenim bona quantitat d'aigua acumulada. Esperem que totes aquestes bigues siguin inoxidables, perquè o que tinguessin el tractament inoxidable ja de sèrie, perquè amb la d'aigua que estan mamant aquests dies quedaran ben remullades. Bé, comencem per just després del diamant, ja han formigonat tota aquesta zona, però sembla que encara els hi quedi més a dir. Jo suposo que encara han de pujar tot aquest tram, veieu aquí, algo més han de fer. Si no, estrany que tinguin tota aquesta part encara entablillada, veieu tots els taulells col·locats, és molt estrany que encara ho tinguin dret si ja haguessin acabat amb aquestes execucions. Ja ho vèiem els dies anteriors d'aquesta setmana, s'han fotut molt les piles amb tot el que correspon a omplir tots aquests recorreguts. I mireu, de fet, aquí estan com marcant un recorregut amb aquestes tanques New Jersey. No sabem ben bé per què, alguna prova amb aficionats volen fer, no sabem quan, probablement encara quedin bastants dies, però sí que és veritat que també ojo com tenen la part de la baixadeta. Això vol dir que pràcticament estan a punt de formigonar-la, probablement per la part superior.
De fet, aquí a la part superior veiem com una armadura. No sabem si ja la tenim col·locada o no. Però tot i així ho anirem veient en els següents dies, quan comencin a formigonar tota aquesta part d'aquí. Aquí suposo que han de fer escales. Han de fer escales sí o sí, perquè si no això queda molt empinat o alguna cosa, alguna construcció més i afegiran. Doncs aquí tenim la bomba de formigó, de repassar aquesta zona, que ja veieu, és que els canvis en són moltíssims. Anem cap a la part de l'obra, cap a la part del forat, que tenim al cantó de la carretera de Maternitat. Començarem per aquí, pel Gol Sud, i acabarem pel Gol Nord, que ara mateix, mare meva, hi ha un teatre de gent allà esperant. Però començarem per la part del Gol Sud, que hem tingut bastants moviments. Hem començat a veure els primers panells d'encofrat al mig de totes aquestes estructures, totes aquestes armadures que han anat col·locant. Doncs aquí tenim els primers panells que dèiem l'altre dia, i a partir d'aquí ens hem trobat que han col·locat els panells a alguns pilars i han començat a formigonar-los. Vèiem la bomba de formigó, aquí tenim la plataforma lavadora, revisant de prop la col·locació dels panells d'encofrat en aquest pilar. Mireu les dimensions del pilar, és una barbaritat. El volum que tenen tots aquests pilars, aquells d'allà revisant-s'ho. I a part d'anar formigonant aquests pilars per la part de Gol Sud, que ja tenim ganes de que tot això es cobreixi, tenim moltíssimes ganes de veure com desapareix aquesta zona del pàrquing. Recordem que també estan enllestint i que tenen tallat des de fa una setmana, una o dues ja, jo crec que fa dues, la setmana passada ja estava tallat. Tenen aquesta zona tallada, aquí amb el nostre col·lega, el vigilant. I bé, allà tenen la lona per tapar-se del sol i sembla que ja han acabat. Diria que la sortida estava per aquí i sembla que està bastant cobert. Bueno, després, tot i així, quan baixem, veurem en quin estat està l'encaix de la nova tuberia que traurà totes les aigües fecals de la zona interior cap a la part de la claveguera. Que just aquí sota, aquí darrere. Ja es podrien haver portat aquest arbre. No, home, no. Després, quan donem la volta pel carrer, li donem un cop d'ull i mirem el que estem dient. Llavors, continuem pujant a partir de els nostres companys que estan treballant en aquest pilar i que estan formigonant. Veiem tota aquesta part també baixa, aquesta planta -2, amb les fustes col·locades per la part central. Aquí queda res també per formigonar, ja veurem pràcticament tot el terra de la -2 formigonat i enllestit. Tot això també ho tenim, ho tenim ja pràcticament tot formigonat, i aquí ja sí que anem arribant cap a la part del córner de Gol Nord amb lateral, i veiem que ara just estan descarregant ferralla per anar omplint probablement alguns foradots que encara queden per omplir en aquesta zona d'aquí. I bé, arribem a la gran construcció de les bastides i som-hi cap a dalt. Ara sí. Mireu la festa que tenen muntada aquí, Mireu la festa. Està ple de gent, Posa't a comptar. Es nota que avui fa millor temperatura, avui no fa el calor que feia aquests dies. I veieu quina quantitat de treballadors tenim. Amb aquell forat que han fet allà a la valla, després passarem per allà del darrere, però que entren per aquesta zona d'aquí. Hi ha molts cascos blancs, també estan fent com una estructura un pèl més elevada. La veritat és que si algú de vosaltres, molts m'heu dit que és un dels accessos que un cop reobrim utilitzaran per fer passar la gent que correspon a aquella part de la graderia, però la veritat és que, no sé, jo no ho acabo de veure encara. Ho haurien d'haver formigonat ja. Tenim gran part, de fet, ja formigonada, però la part més llunyana
que sembla que vagi a graons, si us hi fixeu. Tenim la part més pròxima formigonada, la següent un pèl més amunt, i aquesta d'aquí, la que ara tenen aquella ferralla ja col·locada, doncs en principi hauríem de formigonar-la. Però bé, estem esperant, allà tots paradets. No que tots estiguin mirant el soldador, però no sé, és molt forta la imatge, realment. No, són les 5:30, ara mateix són 5:15, pels que esteu aprenent les hores en català, que és perquè us rebenti el cap. Doncs allà tenim molta gent, molts obrers, bueno, doncs comentant la jugada i ja ho veurem. Després, anem a acabar aquesta zona d'aquí. Aquí cada cop hi ha menys escales, veiem com per la nit les van col·locant com si fossin calçots, cada una dintre del seu nucli de mobilitat, i col·locant-les després amb l'encaix que tenen ja amb els pius preparats. Òbviament ara no podem veure, crec que cap d'aquests, perquè ja tenim les escales col·locades, però diguem que tant a la part de dalt com a la part de baix tenen ja alguns forats fets, que és el col·locar l'escala com si fos un calçot, l'enganxes en aquests pius, l'encaixes i ja ho tens fet. Ja mireu, és que ja va quedant net. Ja hi ha ganes de que acabin amb tot aquest procés i ens ho deixin ben parit i ben enllestit. Acabem amb aquesta zona del pàrquing. Anem a repassar la zona baixa del Gol Sud, però no hi ha gaires novetats. La veritat és que aquí tenim algunes plataformes elevadores que han anat treballant, sí que veiem que han anat, que tenen millor col·locades algunes tanques per on ens podrem moure, i aquí tenen emmagatzemades unes altres quantes per col·locar-les en l'últim moment. I continuem avançant. Nuclis de mobilitat, plataformes elevadores treballant per la zona inferior del primer mirador, i ja arribem on tenim aquest diamant, un dels diamants accés al pàrquing també, que després veiem per la part de l'esquerra com també van creant una bona esplanada just darrere aquest edifici, després ho veurem. Però mireu com en qüestió de pocs dies han començat ja també, ho han lacat tot i ara estan col·locant aquests plàstics que fan d'impermeabilitzant, i després d'això hi col·loquen el formigó per la part superior, i penseu que és superimportant totes aquestes execucions, perquè és molt i molt important impermeabilitzar tota la primera capa per on dona l'estadi a l'exterior, per ja ara sí, a part que aquests dies ja han anat fent instal·lacions a la zona interior, penseu que quan abans tinguem una impermeabilització completa, abans podrem començar amb totes les instal·lacions definitives d'electricitat i d'altres serveis que d'altra manera no pots garantitzar que estiguin totalment cobertes. Llavors, si no, imagineu-vos la pluja que va caure l'altre dia per col·locar un cable on no toca. Sí que és veritat que incendiar-se no s'incendiarà res, perquè no hi ha res que es pugui cremar, pràcticament, però un bon xispasso sí que dona i es carrega un armari elèctric i després s'ha de pagar. Així que aquí estan impermeabilitzant tota aquesta esplanada. A veure com queda. Tenim els nostres col·legones topògrafs allà revisant a última hora de la tarda. I ara sí, anem cap a l'estructura. És veritat que han anat retirant molts contenidors de la zona de l'obra i els han transportat allà. Mireu la de contenidors que tenen a la zona on estava abans el mini-estadi. Quants vehicles d'obra. I si no m'equivoco, a la part on ara mateix no tenim accés estan fent la pista de gel, que algun dia ens hi tornarem a acostar. Bueno, ara ha començat a ploure. Fantàstic. Vale, igual, baixarem al carrer igual. Anem a repassar l'estructura. Començarem per la primera anella. Veiem com han anat col·locant cada cop més metall també en els pilars. Van completant les armadures, que ara és la prioritat. La prioritat és donar-li canya a tota l'estructura metàl·lica per formigonar-la i ja començar a crear una estructura definitiva. I també
aquestes estructures. Aquí tenim aquests forjats col·laborants metàl·lics col·locats a tota l'àrea que serà la segona graderia, la segona anella VIP. I mireu, ja en tenen bastanta col·locada en alguns foradots on... Bueno, aquí haurien de col·locar-ne llavors. Oh, no, menteixo, no sé si està foradat i justament en aquesta zona, que és bastant àmplia, i tenien col·locat al mig un bar, diria que sí, diria que justament en aquest punt, en el punt extrem de Gold Sud i en el punt central de tribuna, és on tenen disposat... Hòstia, diria que sí, tenen disposat les barres de bar. Ho he de tornar a revisar, tinc un vídeo de com és l'anella VIP, jo ho tornaré a revisar, però si deixen aquests foradots és que potser s'accedeix a través d'escales a les zones superiors i després veurem, donem un cop d'ull a veure si realment correspon a que en aquesta zona del Gold Sud hi vagin aquestes escales d'accés a la part superior. I jo crec que té tot el sentit, perquè si us hi fixeu, aquí òbviament deixen els forats pels ascensors, per les escales d'emergència. Sí. I aquí, bueno, doncs va fins la punta, que probablement també seran habitacions. O sigui, les parts que donin cap a la zona de l'estadi les tindrem plenes de les graderies VIP de les empreses i jo crec que algunes habitacions que donin cap a la part interior també es reservaran per per l'empresa de càtering, per altres empreses de serveis, per guardar material del propi Barça. Però bueno, ja ho anirem veient, a veure si em deixen entrar a donar una volteta quan les coses estiguin més definides, d'aquí 9 anys. No, home, no. Però ja ho veurem, a veure com va avançant tota la construcció de la segona anella VIP i de la primera, perquè encara en queda un munt. Continuen treballant per la part inferior d'aquesta. I veiem, és que en aquella zona del pàrquing... Hòstia, em té molt nerviós, Tanta quantitat de treballadors. Bueno, anirem seguint. Si algú té notícies o alguna cosa a comentar, bueno, el que sigui, ja sabeu, comentaris, ho deixeu allà, reviso cada setmana i ho aportem. Aportem comentaris de valor com els que m'heu comentat, que això ja no és per tampoc posar els motors i tal, sinó que és on arribaran els ascensors i teniu tota la raó del món. Perquè, clar, al final, tot el camp d'estabilitat i aquesta part serà el tercer mirador. O sigui, de fet, serà l'atracció, una de les atraccions turístiques més xules, jo crec, de l'estadi on la gent hi voldrà pujar, no? Tu tens aquest estadi espectacular que podràs veure des de la part superior de la tercera graderia per realment recrear-t'hi en la immensitat del volum de la gesta i voldràs pujar dalt de tot amb ascensor. Doncs aquí ho tenim. Probablement sobre aquestes estructures vagin muntat els motors de ascensors o deixin algun forat entremig. Ja que això realment, l'alçada d'això deu estar al voltant dels 4 metres. Jo crec que sí, més o menys. A veure... Sí, 4 metres, per què no? Per què no? Llavors, a part d'això, veiem com van col·locant escaires. Va creixent la densitat metàl·lica de tota l'estructura. Aquí han posat un arquet nou. I com a comentar de fets estructurals molt rellevants és que ja tenim col·locada la última encavallada. Sí, senyor! La part on anàvem més retrasats de tota l'estructura, la part aquesta del córner, de tribuna amb Gold Sud, doncs ja tenim col·locada l'encavallada. Ja era hora, hem acabat tot el perfil superior, ja pràcticament només queda anar omplint l'estructura, anar fent-la més densa metàl·licament i anar col·locant els escaires. Això si ens donem canya, ho tindrem col·locat en relativament poc temps, així que està molt bé i com més metall puguem penjar de l'estructura, menys metall tindrem col·locat sobre els diamants i a dintre dels tolls d'aigua. Malament això, malament. Bueno, parlant de tolls, ara està sortint el sol, però no sé si es pot veure, que ara continua plovent. I anem a repassar. Va, la part inferior de la tercera graderia, anem-li a donar un cop d'ull, mirarem a veure si ens hem deixat alguna cosa a comentar i baixarem a donar la volta, a mullar-nos i a posar-nos morenos tot al mateix preu.
veiem com han anat avançant moltíssim amb els panells de formigó preformats. Sí que és veritat que es nota una petita parada, probablement perquè sigui un dels trams aquests que està més endarrerit i li estiguin donant canya per l'altra banda i hagin començat a mirar-se tota aquesta esplanada que ja han fet, aquests dos formatgets de panells que ja tenim col·locats, probablement ho estiguin repassant tot. Exactament, aquí els veiem, com tenen aquests taulons, com van mirant on tenim els forats i com van revisant absolutament cada detall per després col·locar-hi la ferralla i formigonar-ho tal com han fet ja en gran part d'aquesta zona inferior de la tercera graderia. La veritat és que la velocitat que han tingut també en aquesta part de l'estructura és molt i molt notable. Ja veieu, aquesta, per exemple, és una d'aquestes zones, una d'aquestes àrees on ja la tenim formigonada i si us hi fixeu, un cop ja tenim formigonada tota l'àrea, també la utilitzem de magatzem per anar deixant totes les peces que ens seran necessàries per anar ampliant l'estructura. Per això és molt important acabar aquesta zona baixa de la tercera graderia perquè podrem treure tot el material de la part inferior de l'estadi, buidar tota la part on tenim tota aquesta ferralla i deixar uns bons accessos per obrir abans possible. Doncs bé, ja hem fet una repassadeta a tot el que veiem des de les alçades. I ara sí, va. Tornem a mirar la part aquella, és que em torna boig, allò. Cada cop hi ha més gent. Cada cop hi ha més gent. Deuen estar donant berenar. Bueno, ens acostarem després, a veure si encara hi són, perquè arribarem allà hores passades. Ja veuràs com ja no hi ha ningú. Però res, ara sí, va, som-hi cap a baix, al carrer. I bé, ja som aquí al carrer, avui se'ns ha fet tard, hem arribat tard a treballar. Són les 6 en punt, així que ja provarem avui si ha començat l'horari d'estiu al Camp Nou. El que sí que tenim és, com veiem, estan recollint ja alguns materials i ara intentarem creuar perquè veiem com estan ja posant els tancaments exteriors, probablement. Veiem com han anat col·locant tots aquests ferrots i com estan treballant en totes les operacions de l'interior. Ara està verd en principi, així que passarem jugant-nos la vida. Home, no. I aquí tenim com estan treballant en les instal·lacions de totes les futures botigues de l'estadi. Aquí tenim un dels tancaments més xulos que estan fent ara mateix per la part exterior. I aquí continuen treballant. Anem tirant cap a la part de les escales. Tota aquesta zona d'aquí, tard o d'hora, l'hauran de tenir enllestida, més d'hora que tard. I mireu ja, com tenim tota aquesta part preciosa. Mira que per un dia que em deixo la gorra, Veieu com estan treballant tota aquesta esplanada per arribar a les escales i pujar a través d'ella, com circulen ja la majoria de treballadors. I probablement aquest serà un dels punts d'accés pels quals podrem tornar a l'estadi. Per alguna banda, per algun costat, haureu de començar a pujar i aquest probablement sigui un d'ells. La veritat és que ja fa molt de temps que estan fetes aquestes escales. Veiem com tenen treballada tota aquesta zona d'aquí. Som-hi, cap a fora!
I ara sí, arribant a aquesta, una de les nostres cantonades, aquí sí que podem veure, per exemple, les escales de pujada per la part esquerra, aquest accés del pàrquing que ja tenim finalitzat des de fa molt i molt de temps. I mireu, l'encavallada col·locada. L'última encavallada ja la tenim posada, justament el que comentàvem, des del balcó. També mireu com han acabat totes les parets, com tenen aquesta zona ja pràcticament enllestida perquè s'hi pugui accedir i com tenen col·locats tots els policlins perquè els vagin utilitzant els treballadors, suposo, perquè si no, espectadors, segur que no. I és això, sí que veiem algunes parts on hem posat 4 marxes més, on ja està pràcticament tot enllestit, però també, com comentàvem, tot això ha d'estar a la perfecció per poder després començar a fer tota la part de sota. Doncs vinga, va, anem tirant cap a la part de tribuna. I ara sí, anem tirant cap a la part de tribuna i com encara ningú s'ha animat a patrocinar els vídeos, no crec que passi, anem a fer patrocinis gratis. I avui volia parlar-vos, tinc un col·lega que ha obert, si us agraden els Hall Escapes, els escape rooms i tal, ha obert un escape room a Sabadell. El tenen enllestit des de fa un mes i pico, però és espectacular, vaig anar a fer-lo, podeu fer en misteri o en terror. Jo el vaig fer en terror i és espectacular. Mira que jo soc assustadís i m'ho vaig passar genial, tots els detalls estan molt i molt cuidats, així que us deixo un codi de descompte, els vaig dir, tu, feu un codi de descompte i us trec en un vídeo. Us deixo el codi de descompte, d'acord? Si l'utilitzeu, doncs us faran un descompte de 10 euros de la sessió i ho deixo tot en el comentari fixat, d'acord? Ho trobareu allà, tant la pàgina de reserves com més info de l'escape room. Així que animeu-vos perquè està xulíssim. L'oferta és especial per mes d'agost, o sigui, durant l'agost, si feu la reserva, poseu, crec que és Camp Nou Gaia i el número 10, escape room d'una galeria d'art. És xulíssim, la veritat, és com si fóssiu tassadors d'art, aneu a un poble una mica xungo i l'experiència és espectacular. Així que ho deixo tot per aquí sota, per si us animeu, per si no teniu algun moment dia de l'agost que dius avui no sé què fer, doncs mira, us acosteu a Sabadell i a jugar. Va, pugem a sobre el pont i anem mirant a veure com avancen les cosetes. Bé, i arribem a la part superior del pont, no gaire cosa a comentar, ja han sortit bastants treballadors, sí que ja veiem com la tònica és anar cobrint tot l'espai 0,5 amb aquestes parets, òbviament, per fer tot tipus de lavabos, de sales on guardarem material i penseu que tota aquesta zona anirà coberta amb les lamel·les ceràmiques, així que no es veurà pràcticament res. Va, continuem acostant-nos i anem a fer una imatge des de la cantonadeta avui. Bé, i arribem aquí a la cantonada i avui traiem unes imatges perquè fa temps que no ens parem, però ja veieu que no hi ha gaires novetats. Aquesta imatge des que estaven fets els diamants d'accés, des que teníem també ja enllestit la part del diamant de la botiga, no tenim gaires novetats. La veritat és que van canviant els palets que van dipositant pels voltants, però des del meu punt de vista crec que no aporta cap interès. Sí que anirem repassant, o sigui, cada 2 mesos, cada mes i mig anirem passant per aquí, però ja veieu que tot bastant igual. Va, som-hi, va, anem cap a l'aire condicionat. I ara sí, estem fresquets i atenció, que les càmeres avui funcionen bé. Veiem tota la zona on estan desplegant el material impermeable. Aquí acabem de passar també en aquesta zona baixa i com tenen fet totes les parets, i aquí estan deixant una de les bigues en diagonal, unes reposagrades de la tercera graderia. Per aquella zona d'allà estaven aixecant unes escales i mireu, mireu com es veuen els diamants des d'aquesta zona superior i com tenim tot el material emmagatzemat sobre. Mare meva, un dia no funciona i els altres dies funciona massa ràpid. Però bé, tenim treballadors treballant a la part del Gol Nord, tal com veiem per aquí, i ja queda poc, ja queda poc per començar a formigonar. Ja veiem com havien col·locat ferralla i com van avançant també en el córner de lateral amb Gol Sud. Sí que és veritat que aquella zona de la segona graderia
de segona anella VIP, la tenim posada des de fa bastant temps, i aquesta zona d'aquí estaria molt xulo veure-la, però no ens deixa la càmera. A veure si després... Espera, anem a provar... A veure... Ara, si aquí tenim... Mireu, quina passada. Com tenim ja col·locat tots els panells de formigó preformat. I a la part central de tribuna tenim totes les casetes dels mitjans de comunicació, també on aniran col·locats els seients de la segona anella VIP, i la veritat és que fa un goig espectacular. Espectacular. A poc va avançant, tenim els seients en plàstics, bueno, va, us ho han tret així que... Som-hi, cap a fora! I traiem el cap pel mirador ara, la zona on tenim aquest diamant que fa temps que no avança, tenim dos companys parlant efusivament i a poc estan netejant, estan traient també l'aigua que tenim emmagatzemada en tots aquests punts que hem anat veient i que veurem encara, perquè al voltant de l'estadi tenim moltíssimes zones encara plenes d'aigua. En aquella zona esperem que estiguin traient tota la part de les vestides, a veure si encara tenim la nostra planxa de Schrödinger allà col·locada, el nostre panell d'encofrat, i també a nivell estructural, mireu com està quedant, com han col·locat tots els maons d'aquella zona interior d'aquests ascensors, i també és una passada a nivell de la col·locació dels panells de formigó. Si us hi fixeu, el segon mirador pràcticament el tenim ja complert a la zona de tribuna. Sí que és veritat que encara queda anar tirant cap al córner de gol sud, però vist amb anteriors edicions, això és una passada. I també mireu aquí, mireu com estan avançant a la zona baixa on tenim aquestes escales que accedirem cap a la part, cap a l'entrada de les personalitats de tribuna, i que a la dreta, en aquestes portes, podrem entrar probablement a la botiga, atenció, per favor, a la botiga, i d'altra banda tenim el Barça Cafè. I tenim aquestes baranes, aquestes tanques col·locades ja perquè la gent no se'ns precipiti cap a baix, perquè aquí hi ha de tot, I ara veiem com aquests treballadors estan movent un bloc de poliestirè expandit, aquests blocs que serveixen també per reomplir certs forats i fer d'aïllants tèrmics, i sobretot omplir forats amb una baixa densitat, perquè no s'acumuli molt de pes. I aquí tenim també molta ferralla, que l'aspecte que té és que l'han retallat d'algun sobrant. O sigui, és a dir, que molta zona de l'interior probablement ja estigui habilitada i ben habilitada. I per la part de la dreta, justament fa una setmana, si us recordeu, veiem com havien col·locat només el suport del terra. O sigui, tenien col·locats els panells d'encofrat que anaven d'una punta a l'altra, i aquestes són una de les tanques que us diem que probablement estiguin obertes fins a certa hora i després de certa hora es tanquin a l'afluència al públic. Així que hem d'anar veient com es va desenvolupant aquesta estructura al voltant de l'estadi. I aquí els tenim, com van ajustant, estan tallant en diagonal. Mira que s'ho passen, No, però segur que estan fent una feina espectacular. Vinga, va, tornem cap al caloret de la part exterior. Bé, jo sé que a alguns de vosaltres s'us està fent molt llarga l'obra, però a qui se li està fent llarga és el panell aquest, El panell aquest, el panell de Schrödinger, que no el deixen ser ni no ser. No està encofrant res, està penjat com si fos una viga, amb voladís, així que algun dia esperem que la retirin del lloc on penja. Va, anem a la muntanyeta. I ja som aquí a la muntanyeta, altre cop. I tu, un moment, aquestes males herbes jo crec que no hi eren la setmana anterior. I cada setmana això és diferent. Però el que també és diferent, i ja esperem que cada cop per millor, és la part aquesta, no? La part aquesta del Barça Cafè, tros d'entrebancada metàl·lica que tenim muntada en aquesta part del lateral. I ja veiem com hi estan trenant, o sigui, no sé si es veu prou bé des d'aquí, però hi estan col·locant ferralla, o sigui, probablement aquesta zona l'han d'encofrar i de formigonar. Però sí, bon tros d'estructura tenim muntat. No sé si agafant un pèl més... Anem a utilitzar el pal llarg, no? Ja que el tenim. Aquí veieu, tota aquesta part de l'estructura
que hauran de formigonar, que hi tenen col·locada tota la ferralla. I a veure com avança, perquè si us hi fixeu també, en aquesta part del lateral ja teníem sortint totes aquestes puntes de ferralla que tard o d'hora hauran de continuar. De fet, també aquí tenim l'armadura d'un pilar sobresortint. Anirem, estarem atents per a veure com avança aquest cantó, com hauran d'anar-li col·locant també, suposo que per la part de sobre li hem de col·locar ferralla i formigonar-lo. Així que ja anirem veient com avança. El que sí que està avançant també és la part interior. A part de tenir tota l'acumulació d'aigua que tenim, si us hi fixeu, a tota la zona aquesta del terra està brillant i no és que hi hagin passat cap recobriment especial per després formigonar-ho, sinó que la quantitat de pluja de l'altre dia encara es pot veure reflectida en molts punts de l'extensió de l'estadi. Llavors, la part interior, mireu que gris, mireu que, no sé si amb el contrallum aquest es pot veure, però la veritat és que ja està bastant acabat, moltes zones pintades. Home, tenim mangueres d'incendis i tot, Això és bo, això per anar camí a aconseguir la llicència de primera ocupació i perquè ens la concedeixin és molt important. De fet, també estem a punt de tancar tota la part superior de la segona anella VIP per aquí, per la part de tribuna. Veiem com estem a punt de tancar-la en el córner de Gol Nord amb tribuna. Queda només aquest tram d'estructures de panells de formigó preformats. La veritat és que durant la nit, hi ha nits que s'han quedat hores i hores a anar col·locant escales i panells de formigó. Per això, en cosa de setmanes, veiem algunes zones molt més avançades. I a poc també és això, la part aquesta del 0,5, veiem com va avançant la construcció dels separadors. Allà veiem un treballador que s'ha escaquejat, Ens hem escaquejat, Està urgant l'orella, dissimulant l'escaquejada que s'ha fotut. Mare meva, tu, quina urgada, nen! No, olora fatal. Allà, enganxat. Doncs ja tenim una nova part, una cera estructural col·locada per un dels nostres millors treballadors de la tarda. Vinga, va, continuem tirant cap al centre del Gol Nord. Mireu, és fer unes passes i aquí sí que es veu la dimensió de la tragèdia. Ens tenim aquí amb els raspallets, pobre, fins als pebrots segur d'estar tot el puto dia. Ànims, Joans. Recordem, el nostre estimat Joan està escombrant les graderies, que ara ja estan plenes de seients. Veieu que això avança a poc, avança bé i avança. I a poc ens anem movent cap a la part de la masia i veiem els accessos, mireu que macos, com estan fent les instal·lacions. Cada cop veiem més bombetes col·locades, més llums LED, esperem que siguin llums LED, col·locades correctament. I també estem a la zona de... Ara sí... de la nostra junta de dilatació preferida. Veiem que continua igual com totes les altres setmanes. Aquí tenim... Ens anirem fixant, a veure si me'n recordo, de veure on tenim aquests pernos, on tenim aquests cargols col·locats. Mireu que estan pràcticament a la zona central. I avui fa fresca, O bueno, fresca no, però s'està bé, No ens estem morint. Ara sí, estan formigonant la part superior. Aquí veieu com ja han col·locat tots els panells d'encofrat i encofraran, òbviament, fins aquí perquè han de deixar la separació, igual que han deixat en aquesta alçada, la separació suficient
per evitar el col·lapse de l'estructura en cas de dilatació per temperatura. Que maco, rima i tot, El col·lapse de l'estructura per dilatació de temperatura. Què, ens acostem un moment avui? Va, som-hi. Acostem-nos-hi a les trinxeres per veure els estralls de l'aigua. Bé, doncs ja està, traiem un pèl al cap per aquí. Mireu com tenim tot d'aigua, just com comentàvem. Tota la part d'accessos, pràcticament anegada d'aigua, com van realitzant les instal·lacions. Ja els tenim, Aquests són els mateixos que acabem d'ensenyar ara. I a poc com va creixent l'estructura. Mireu aquí, per exemple, estan col·locant les escales. No sabem si ara mateix estan col·locant-ne més, però veiem que tenen col·locades fins la meitat. Tot de tires, per tot arreu. I just el que comentàvem des del balcó, si us hi fixeu, aquí tenim aquestes puntetes, aquests sortints, és justament on encaixen les escales. Si sou seguidors del canal, ja ho haureu vist anteriorment moltes vegades, i si no ho sou, malament, ho ha de ser. Aneu a subscriure-vos, que al final només el 60% esteu subscrits, però bueno, jo, si em mireu el vídeo, jo ja soc feliç. Aquí sembla que tinguem coses importants emmagatzemades perquè estan a sota de la cobertura i té tot l'aspecte. Això em sembla molt a on està lligat el cilindre de la junta de dilatació de la part del córner del lateral en gol sud. Després ens hi fixarem, a veure si ens en recordem quan estiguem acabant el vídeo, però encararem per a veure si s'assembla prou o no, o estimats i estimades, si sabeu on va aquesta peça, podeu deixar els comentaris. Això és com Art Attack, aquell pavo que no parlava, que et feia un vídeo i et deia a veure si saps on ha posat el manetes aquesta peça. Doncs això és igual. Si algú de vosaltres sap on va això, posi als comentaris. Vinga, va, sí, ens ajudem entre tots. Doncs bé, ja hem revisat tot el que es veu des de la part baixa, des d'aquesta part de les trinxeres. I ara sí, va, continuem cap a tribuna. A veure si podem ja passar a la zona del lateral. Ai, cap a tribuna, cap a la masia, home. I bé, des d'aquí, perquè us podeu fer la idea de l'edifici també que estan aixecant ara, la paret d'un dels accessos del pàrquing també, com ja la tenim tota formigonada, i els voltants allà apuntalats, amb totes les armadures encara anant més amunt. Així que la veurem créixer encara més. Anem a veure-la des de l'altra banda. Bé, i avui aprofitarem també per treure el cap per aquesta part, aquest accés, per on entra gran part dels vehicles i dels treballadors, on han retirat molts contenidors. I allà tenim una de les bombes de formigó que està formigonant la part inferior de la tercera graderia, no? Per aquesta zona del córner, de gol nord, amb el lateral. Mireu aquells dos treballadors com estan mirant el meu directe. Estan molt preocupats per veure com es veu la formigonada en el directe. Diria que aquesta zona de l'estadi ja no la veiem, però allà està, la bomba de formigó, donant-ho tot en aquesta part de l'estructura. Com diem, la part baixa, al final, de més no, perquè és ja, però sí que realment queda molt poc, cosa de 3 setmanes, per pràcticament tenir-la tota amb els panells de formigó preformat, com a mínim. Doncs bé, anem movent-nos cap a la zona del lateral. Tenim aquesta caminadeta. Com sempre, volia també agrair-vos a tots els que deixeu comentaris, a tothom que esteu allà setmana rere setmana mirant els vídeos. Moltíssimes gràcies.
I mare meva, sé que molts cops dic moltes paraules malament, o sigui, m'equivoco moltíssim. Com abans, he dit estralls, me l'he jugat, he pensat estragos, he dit estralls, i l'he clavat. Així que penseu que jo soc de números, les lletres sempre se m'han donat fatal, també visc a Barcelona, això no ajuda gens a poder mantenir un català correcte. Però per això, tots els que sigueu uns repel·lents aquests lingüístics, que amb els vostres amics sempre del techo i diuen no, és sostre. Doncs vinga, teniu totalment camp ample per deixar els comentaris i criticar constructivament totes les paraules que dic malament, perquè en diré moltíssimes, Però com sempre, moltíssimes gràcies per deixar-me i per criticar-me totes les coses, em sap greu, no soc Pompeu Fabra, encara que, ojo, que Pompeu Fabra era enginyer industrial. Era enginyer en Pompeu Fabra, Poc es diu molt poc, Però Pompeu Fabra, puto amo. Que us quedi clar. Va, som-hi, anem a treure el cap. Doncs bé, mireu, ens hem acostat un pèl per aquí i amb el pal llarg ens acostarem, perquè veieu on estan treballant. Sembla que estiguin... No sé, no sabem ben bé si ja podem accedir per aquesta zona, perquè mireu quina grada ens han fotut aquí, Llavors això, o és per passar per just aquesta zona, que ja falta per encara col·locar ferralla, i ara esteu veient, perquè jo no estic veient res, com tenen col·locades totes aquestes barres metàl·liques que estaven col·locant a part de l'estructura. Estructura formigonable, per dir-ho d'alguna manera. Doncs va, anem a saltar la grada aquesta i continuem. I mireu, perquè veieu, això és el que estava fent referència, que és com si estiguessin ja muntant accessos i probablement l'estructura metàl·lica que estàvem veient, que no formava part de l'estructura formigonable, era per posar les passarel·les per sobre d'aquests accessos temporals que estan col·locant a la part de la carretera de maternitat. Hòstia, un foradet! Anem a veure si es veu alguna cosa. Efectivament, estan muntant les passarel·les. Veu com estan muntant totes les passarel·les en aquest tram que ja tenim formigonat per accedir a l'estadi. Tu, això està molt bé, Veiem just també la part on encara estan col·locant la ferralla i com continuen col·locant aquests accessos. I per on probablement accedirem a la part del Gol Nord. A poc a poc, però això, hòstia, dona esperances a poder tenir certes il·lusions a tornar abans de l'any que ve. Però bé, hem tingut tantes ja que potser és una més. I bé, continuem realitzant el passeig. Aquí veiem la part de l'estructura que ja que està feta, les parts inferiors encara de la planta -2 que està per fer i tot el material que encara tenim emmagatzemat a la zona superior del pàrquing i que hem de continuar col·locant a la part superior de l'estructura. Irem fent la passejadeta habitual, esquivant les palmeres i donant un cop d'ull. És una passada, realment l'alçada que té és espectacular. Doncs res, anirem donant la volta per aquí, ja veiem com han col·locat part de l'estructura central, de les separacions centrals de l'estadi. També a poc hauran de començar a col·locar el material cap a la part superior i llavors ja tot aquest punt encara queda bastant. Veiem com encara tenim algun tram a la -2 per formigonar, però que cada cop ho tenim més enllestit, Som-hi, fem el saltet a la porta i continuem. I ara sí, per molt que ens vagin pujant la tanca, continuem ja
amb la passejada on ens acostem a Gold Sud i on ens tornarem a trobar la tanca que han col·locat per anar fent les connexions de les aigües fecals, que ara, una mica de sort, tornarem a saltar i veurem com ho tenen. I anirem enllestint perquè s'està girant, ja ha començat a ploure un pèl abans i ara no millora l'aspecte. Així que ara sí, anem a veure com tenen aquella zona de les aigües fecals i ja enllestim. Per cert, també passarem per la zona de l'abricidi per veure com l'han deixat. I ja està, aquest tros el vam veure la setmana passada, allà tenen la baixadeta que veiem totalment bé des de la part del balcó, veiem que encara falta molta feina per fer i ja veiem com estan treballant en el forat, en les connexions de les aigües fecals, veiem com ja han col·locat el formigó, ja han tornat a fer la cera i ja ho tenen altre cop connectat. Des d'aquí ho podeu veure millor, ja ho tenen resolt i ara només estan treballant per la part inferior. Aquí teniu com avui estan tancant la part de la tanca, mai millor dit, i aquí està l'abricidi, Han col·locat... Sembla que no hi hagués res, però sí que hi havia un pobre arbre. Bueno, resarem per ell. I ara sí, Camp Nowheres, arribem al final del vídeo. Un altre vídeo avui, m'ho he passat molt i molt bé, la veritat és que cada cop m'avorreix més gravar des de dalt i un cop baixo al carrer m'ho passo millor, com a mínim. Més val això, no? Perquè si no seria mortal fer els vídeos. Però bueno, mentre encara estiguem endollats amb les obres, continuarem aquí. Moltes gràcies a totes i tots els que esteu darrere les càmeres donant suport. Si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nowheres i aquest diumenge, la sorpreseta final és info. Aquest diumenge penjarem un vídeo on, en conjunt amb el Dani i amb el Ferran i amb el Vic Rumstein, ja ho veureu, no dic res més. Sorpreses aquest diumenge a les 2 del migdia. I felicitats al Ferran, que dia 25, avui és el seu aniversari, d'acord? Moltes felicitats. A gaudir, espero que el vídeo l'hagi sortit superbé. I res, si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nowheres. Vinga, fins la setmana vinent.